llibre especial és Huérfanos de Sangre, que va dar les adopcions il·legals a Guatemala, on maten a les mares cruelment per treure-li els nens, i on són involucrats els altres càrrecs de Guatemala, i també són corruptes moltes associacions on es fan càrrec dels nens fins que troben els pares d'altres països, on aquests pares compren i Guatemala fa molts diners amb aquests nens. Llavors, és un descontrol la corrupció que hi ha, que és una realitat i que és una vergonya, no? I per això he escollit aquest llibre, perquè m'ha semblat que era per exposar-lo.